Els socialistes formen part del govern de coalició. Des de l'any 2015 hem estat treballant per a recuperar el patrimoni històric municipal. Començarem recuperant el Palau de Casassús, que ens trobarem completament en ruïnes, per tal d'anar a poc millorant-lo i sobretot recuperant aquesta joia que tenim en la vila. Es troba l'arco més antic que tenim en el nostre poble. Després recuperarem també el que és l'almacén de Cucó. Després també estava en estat de ruïnes i a poc hem anat fent patrimoni històric artístic. Hem volgut fer també els panels en memòria de la taronja com a agricultura potent del nostre poble, recuperant també el que ha sigut el Museu Faller. Després, en el tema del pont de ferro, recuperant un color, a més de mantenir-lo, recuperant el color. Obrint el carrer Benifaió en dos murals preciosos. També un homenatge als animals en l'escultura de l'Alcirenya que ha fet haver tindre aquesta escultura en la plaça de la Constitució. I una cosa important per a les festes, important per al nostre poble. Les Falles hem aconseguit, governant el Partit Socialista, especialment seguint la vicealcaldessa Isabel Aguilar, que foren declarades Patrimoni de la Humanitat. Hem volgut deixar constància en una escultura en el Fallero i la Fallera perquè tot el món pugui tindre un record, com en totes les pobles i capitals de província, on sempre les escultures serveixen per a recordar que ha passat per allí i fer-te una fotografia. I un altre reconeixement per part de la UNESCO ha sigut la declaració del tambor per part com a patrimoni immaterial de la humanitat. Algo que ens honra als alcirenys, algo que ha costat, però que al final ho hem aconseguit. I això és l'alegria que tenen totes les persones que toquen el tambor i que no són poques en el nostre poble. I un tema importantíssim, jo diria que pràcticament el més important. Una vegada hem tingut aquesta responsabilitat de govern com a regidor de la disciplina urbanística i l'urbanisme en general, en la legislatura del 2015 al 2019 recuperarem i donarem visibilitat a la Casa del Rei, a la Casa del Rei Jaume I, la casa on va viure durant algun temps en el nostre poble, però l'especial que té aquesta casa és que va morir en ella. Va morir i també va abdicar en favor del seu fill, que en el futur tindrà un projecte per al record que Jaume I, el rei de Reyes, estigué en Alzira. Va abdicar en Alzira i va morir en Alzira. Algo que jo crec que és importantíssim per a un poble que és la capital d'esta comarca des de fa molts anys i continuarà seguint-ho en un futur sense ningú tipus de duda.